Aquesta música és composició del Miquel Sala, és una música que ens inspira i que ens ajuda a sintonitzar amb les idees positives, amb un punt d'espiritualitat, amb un punt de pensar que sí, que estem treballant, que estem en el món dels negocis, que estem parlant d'empreses, però que som éssers humans i, per tant, una dimensió humana absolutament necessària. El líder d'aquest espai, la persona que ens condueix a aquest espai, el nostre col·laborador estimat, és el Lluís Miquel Sala. Ell és president d'Ibercòndor, empresa de transports internacionals i aduanes. És un eminent, és un important empresari del país, però és un home amb una dimensió humana i una dimensió espiritual. Ibercòndor és una empresa de transports internacionals, aeri, marítim, terrestre, aduanes, amb oficines a molts llocs, Barcelona, Madrid, València, Saragossa, Milà, Shanghai, però és un home que fa preguntes amb ànima. Lluís Miquel, benvingut, bon vespre. Sí, bon vespre, David. Gràcies per estar aquí. Un plaer tenir-te aquí. Per mi és un plaer també. Gràcies. Escolta, parlem d'un tema, si et sembla. Tu poses un tema cada setmana damunt la taula, un tema transversal per tots, per totes les ments inquietes d'avui, i parlem d'aquest tema, que pot ser un tema, evidentment, que pot afectar l'empresa, però que també pot afectar l'ésser humà, que ens afecta a tots. Sí, jo aquesta nit, si em permetiu, canviaré una mica de la postura, que normalment sempre parlo de sensibilitats, d'ànima, que em sembla molt bé, però després de l'experiència que vaig tindre ahir nit, que vaig anar a un grup d'empresaris que parlaven d'economia, més de 300 empresaris, quan van acabar, vaig veure les cares tristes, preocupades, evidentment, del missatge econòmic que hi ha en Espanya i en Europa i la situació, no? Llavors això em va donar una recapacitació, dius, bueno, tanta tristesa, tanta pena, tanta història, anem a aplicar el sentit de l'humor, que jo, per cert, l'aplico cada dia. Tu m'envies a mi uns whatsapps divertidíssims. Sí, hi ha una sèrie d'amics que per dematí només aixecant-se ens enviem una sèrie de whatsapps. Fantàstic. I ens aixequem rient-se, amb un sentit de l'humor tremendo. Jo, quan arribo al despatx, arribo rient-me, passant-m'ho bé, parlo amb uns, parlo amb els altres. Tens un equip de més de 100 persones. Sí. I hi ha un sentit de l'humor, allà veus les cares sempre risuenyes. Passeges pel passeig de Gràcia o Rambla Catalunya i analitzes una mica les cares de la gent i la gent està trista, està preocupada. I clar, és que els mitjans de comunicació, el que estàvem parlant, qualsevol televisió, qualsevol emissora de ràdio, també, o qualsevol diari, el llegeixes i et quedes realment assustat de la por que et fan portar del sistema, no? L'altre dia llegia un diari que notícies desagradables de qualsevol punt del planeta, que no tenim res a veure, te les posen i, clar, surts amb l'ànima encollida. Però això què està passant? Estic molt d'acord, el món és molt gran. No, llavors, la possibilitat de tindre aquest sentit de l'humor, aquesta força, aquesta alegria, que això necessitem tindre amb la feina, amb el treball, un a un, tirar endavant. Dic, el meu padrí, quan jo era petitet, quan va fer el viatge sense retorn, que jo no m'agrada parlar de la mort, em va donar una lecció molt important. Érem tota la família, estàvem al costat d'ell, amb el llit, i ens estava fent plorar de riure a tots i ell mateix, però a llàgrima partida se n'estava anant, i les risses que tenien tota la família, i ell mateix, era increïble, i se'n va anar amb un viatge d'aquests que per pena sense retorn aparent, però que realment em va donar una lecció. Dic que a partir d'ara el sentit de l'humor tinc que tindre, l'agafes cap al sud d'Espanya, seran el que seran, tindran paro, tindran el que sigui, però tenen un sentit de l'humor tremendo. Aquesta gent són més feliços, que sense diners, però són feliços, i el que hi ha que buscar és la felicitat, l'alegria, la positivitat, donar ànims a la gent, de que tot no s'acaba, tot és força, alegria, força, i això hi ha que tindre, i això és el que m'agradaria parlar amb el Lluís, amb el Marc, amb el David, i amb tu, David, també, i amb tothom que sigui, a veure, què opineu realment? A l'empresa, o sigui, un bon humor... I no només en l'empresa, és molt important quan arribes a casa. I a casa. No arribar, dir, jo sí, tinc un problema amb la feina, abans d'arribar el deixo a l'escala, i quan entro... amb la sonrisa a la boca, i a l'inversa també, és que tenim que fer-ho per la família, pels fills, per l'entorn, pels amics. Donar el millor de nosaltres mateixos. Clar, i això és el que m'agradaria que opingueu, què opineu vosaltres per intentar fer un món més alegre, més positiu, sincerament. Lluís. Jo estic totalment d'acord, i a més penso, soc dels que creu que quan tu tens una actitud positiva, atraus de l'univers totes les coses positives. Sí, senyor. Si tu ets negatiu, atraus lo negatiu. I llavors estàs atrapat amb lo negatiu. O sigui, penso que justament és molt interessant això que dius perquè és la clau, no? Vull dir,
es pot fer exactament el mateix, però en el moment que li treus el dramatisme perquè te n'enrius una mica del problema, automàticament ja està mig resolt aquell problema. I estàs atraient ja de l'univers solucions, i d'això estic totalment d'acord i ho aplico. Bona, Home, està connectat amb el tema de l'univers. Parlarem, perquè jo tota la filosofia que tinc és sobre el poder de l'atracció amb l'univers. És que jo hi crec molt que tot el que fa és com un mirall, això. Sí, senyor. I tot el que tu fas... Veus que darrere d'un empresari hi ha un gran cert. Aquest és el concepte. Això és el concepte que volem donar també a la gent, no? Que darrere d'un empresari, d'una persona d'iniciativa, hi ha un ser humà amb positivitat, amb ànima, per dir-ho d'alguna manera. I això és el que hi ha que demostrar també a la gent jove, a la gent que tira endavant, que hi ha positivitat, que hi ha cultura, que hi ha ciència, que hi ha tota aquesta base per tirar endavant, no? Abans, si em permeteixes, parlàveu d'uns programes de televisió que no val la pena, amb una audiència màxima, però bueno, el que estàvem parlant, dic que la gent necessita distreure-se, les banalitats, el friquisme, això és el que t'atreu de la situació. No és perquè el programa siguin bons o dolents, sinó perquè la gent necessita, evidentment, però que la gent necessita alguna més. Llavors, les emissores de ràdio, les televisions, el que haurien que donar alguna així, però molt més en profunditat, és el que crec. I la gent distreure una mica de totes les crisis, les situacions negatives, les guerres, els conflictes. Això és el que tenien que tirar, amb ànima, amb força. Què et sembla, tu? Nosaltres hem intentat incorporar aquesta filosofia. De fet, hem creat la companyia perquè ens agradava fer coses que... Volíem fer coses amb les que ens ho passessin bé i això és difícil trobar-ho si no tu pots crear tu, no? O si tu crees tu pots definir com ho vols fer. I una de les coses que intentem buscar en les persones que cerquem per incorporar a la companyia, ara som 10 persones, és que a banda que siguin professionals el més brillants possibles o els millors que puguem de cada camp, intentar que tinguin una part de felicitat i de potser hedonisme és màxim, no? Però gaudir cada dia, ja que hem de passar moltes hores allí, intentar passar-nos-ho de conya. El millor possible. I nosaltres, com a directors d'aquest projecte, intentar-ho aplicar amb el que puguem, no? Per això tenim flexibilitat horària, per exemple, que tothom foti el que cregui, que tothom... La felicitat, buscar la felicitat en treballant, que és el més important. Nosaltres som els primers que ens apliquem això i passem moltes hores allà, intentar, com totes les startups, intentar que les hores que estiguem allà siguin el més felices possibles. Magnífic, és un exemple d'una empresa moderna, amb ganes, en espírit. Això és el que té que fer, me n'alegro. Dic que, David, tu tens una cara molt simpàtica, un tio molt risuenyós des del principi. Més toques un producte que és guai, que diria, no? Nosaltres, és una doble vessant. La primera vessant una mica seria pel públic, una mica pels destinataris, no? I de fet una mica la nostra filosofia també vol obrir-lo al públic, al fer tot aquell contingut, totes aquelles imatges que tenen un cost de fer-les, etc. També és una mica perquè la gent sigui feliça, encara que potser físicament no hi pugui anar. Però a vegades hi ha molta gent que veu els documentals i, hòstia, i acaba sabent molt d'aquests llocs. Nosaltres una mica volem, en la part d'internet, proporcionar-los això i que per uns minuts una mica puguin tenir aquest petit moment de felicitat. I a més, perdona, el tema de luxe, a vegades comprant-te alguna cosa, no significativament que pagui molts diners, és que això et dona una alegria. Quan fem el paro, que diem de no consumir, això és tristesa. És que és absurd. Si vols guanyar, consumeixes. Això és una energia. Si la pares, es para tot. Llavors, hi ha que comprar, vendre, activar, alegria, tindre il·lusions per les coses, que això és el més important. I tu tens un producte que el compra té una il·lusió, no cap mena de dubte. Exactament. I després, a un segon nivell, una mica enllaçant el que ha comentat el Marc, nosaltres també, a nivell intern d'empresa, el que volem és que el dilluns no sigui un dilluns a la feina, que molta gent odia el dilluns a la feina. I nosaltres intentem que tots els que estem allà, que el dilluns vulguis anar-hi, no? I aquí, també tenim temes de flexibilitat horària, fins i tot tenim una PlayStation allà, que haig de dir que es juga poc, però que la tenim, per si algú vol desconnectar en algun moment. I una altra cosa que hem posat ha sigut que a l'hora del matí, a part del cafè, que també el tenen a disposició de la gent, també tenim fruita, perquè hem vist que la fruita, a diferència de, per exemple, les galetes, que a vegades generen una mica d'addicció dolenta, la fruita va molt bé per incrementar la productivitat. Ells se senten més feliços i també és de dir que a nivell de productivitat ens va fantàsticament bé. Magnífic. David, quina meravella. Tu què opines també, amic? Jo la felicitat és el meu tema preferit. He escrit llibres, faig conferències del tema, vull dir, penso que és fonamental i que moltes vegades renunciem a la felicitat
perquè pensem que és una utopia, que és una cosa com per altres, que no va amb nosaltres, no? I la felicitat és cada dia. I la felicitat no està fora, sinó que està dintre. És una actitud. Per tant, encara que tinguis poques coses, les pots viure amb felicitat o les pots viure fatal. I si en tens moltes, les pots viure infeliçment o les pots viure amb felicitat. Marc, Per traslladar això a una de les companyies que conec bé, que és Facebook, ells aquest tema se'l prenen molt seriosament. I hem vist moltes vegades doncs, que hi ha tobogans a Google o màquines de xocolatines, cafè... A les oficines, Sí, Playstations i tot aquest tipus doncs, d'activitat que fa que estiguis millor, taules de ping-pong o futbolins. Però la màxima expressió que he arribat a veure jo en una d'aquestes companyies és que tenien una sala doncs, tan gran com aquest estudi, bastant gran, tancada, només per als treballadors d'aquella companyia, on hi havia una màquina d'impressió en 3D. O sigui, tu podies posar allí un tronc, un arxiu a un ordinador i et serigrafiava la imatge de l'ordinador en l'objecte que tu havies posat. Aquella sala és només d'ús exclusiu i personal, o sigui, per oci, per als treballadors d'aquella companyia. No poden fer regals a proveïdors, no poden fer res per feina d'allò, és només perquè tinguin una experiència feliç, una experiència bonica en el seu oci, en el seu espai d'oci quan estan a la feina, no? Crec que la gent rendeix més. Si una companyia doncs, d'aquest estil tecnològica que li va tan bé, que factura tant i que ha reclutat els millors professionals del món en el seu àmbit perquè treballin allà, els hi ha de donar alguna cosa més que no sigui només un projecte. Clar que sí. Importantíssim, Pues la veritat és així. Perquè la típica empresa que tu entres, Lluís Miquel, i està tothom com emprenyat. Serios, amb cares amargades. Els directors estan seriosos. Quan algú mira que viene el jefe i els passos aquells toc, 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 i tothom com amb una mena de sensació de terror, esclar, això no pot ser positiu. No, tot el contrari. Però per res, ni per la productivitat, ni per res, no? Mira, l'altre dia, David, vaig estar amb IS, amb un coach, va donar una petita xarra. No pares, ets un home hiperactiu. Bueno, s'aprendre cada dia coses, no? I hi havia pues, 60, 70 persones, i l'home es va sentar mirant davant de tots i va dir, de cop repent, dic, tindria que tirar al carrer uns quants d'aquí. Jo m'he quedat tots parats i dic, mare de Déu. Diu, perquè per les cares que esteu fent. Els que estiguin serios, fora d'aquí. No s'invito a estar. La sonrisa té que estar. La positivitat. I llavors automàticament, quan diu, tothom va agafar la sonrisa. L'actitud, una sonrisa, una amabilitat, ser amable, ser carinyós amb la gent, amb les persones. Que important ser carinyós. És fundamental. I cap poca gent carinyosa que hi ha pel món. Però és que com a empresa, si tens una empresa que hi ha una actitud feliç, si es respira uns treballadors són feliços, l'empresa serà més productiva, segur. Total, però és que el sistema no ens ajuda a ser feliços. Tenim que lluitar contra el sistema. Vale? Agafant la felicitat. Nosaltres mateixos ens obliguen a estar serios, a estar de mal humor, a tindre preocupacions, a estar amb angoixa. Això hi ha que evitar-ho. La felicitat es conquesta, la felicitat es conquista cada dia. La felicitat es treballa i es conquista. No és un regal que et fan, sinó que l'has d'anar treballant. Amb acudits, sí senyor. Amb acudits, per exemple. Lluís Miquel Sala, un plaer molt gran. Gràcies, David. Que ens faci aquestes preguntes amb ànima. Avui ens has parlat un tema molt important, que és l'humor, el bon humor, l'alegria, a la vida personal de la gent, a les empreses, a tot arreu. Gràcies per les teves preguntes amb ànima. Fins la setmana que ve. Gràcies, fins la setmana que ve.